Sona moltes vegades l'enhorabona per el seu nomenament i jo, a part de per el seu nomenament, li donaré l'enhorabona a les entitats juvenils perquè gràcies a les seues polítiques, les polítiques que està posant en marxa el nou govern, hi ha una reivindicació històrica que està prenent forma, que és bueno, la transversalitat de les polítiques de joventut. Ja sabem que ara joventut depèn de la vicepresidència i això farà que puguin tindre aquest caràcter relevant i transversal de les polítiques de joventut. Perquè pareix que a vegades se mos oblida, però els joves som joves a tots els àmbits de la nostra vida. Som joves quan anem al metge, som joves quan volem accedir a la vivenda, som joves quan volem anar a estudiar, a treballar, i aleshores les nostres polítiques han de ser transversals. I en segon lloc, també crec que hi ha una cosa en la que tenim que estar d'enhorabona a les entitats juvenils, que és per el tema de la participació, perquè en la seva intervenció hem pogut veure com la participació és molt important en les polítiques que anem a tindre a partir d'ara. I la participació és molt important en tots els àmbits, però en joventut crec que és especialment important, sobretot per dues coses. La primera és perquè durant la joventut s'està en un procés vital de formació i participar és aprendre. Participar és aprendre a ser una ciutadania conscient, a ser una ciutadania preocupada, a ser una ciutadania responsable, i és una cosa imprescindible si volem una democràcia desenvolupada i real. I en segon lloc, crec que és molt important el tema de la participació en joventut, perquè quan es fan polítiques per a un sector determinat, com és en aquest cas, i no es compta amb aquest sector determinat, difícilment tindrem unes mesures justes, vàlides i aplicables si no comptem amb ells. I això, que pareix molt bàsic, crec que cal recordar-lo perquè, encara que no us agrada que parlem del passat, estem aquí per unes conseqüències també. Aleshores, jo crec que és molt important que mirem al passat per no repetir errors. Cal recordar-lo perquè venim d'un govern que no ho tingui present el tema de la participació i el 2010 s'aprovà una llei de joventut que es dugué a un sentiment de frustració. I es dugué a un sentiment de frustració perquè es feu amb aquella llei de joventut va ser timar i menysprear als interlocutors vàlids de la joventut en el govern, que com tots sabeu, bueno, la majoria de gent, m'imagino que estem aquí, sabem, són el Consell de Joventut de la Comunitat Valenciana. I d'aquest sentiment de frustració passarem a contemplar la deixadesa que es tenia en l'àmbit de les polítiques de joventut durant aquests anys, perquè passaren anys sense convocar al Consell Rector, un òrgan que entre les seues funcions té establir les polítiques integrals de joventut de la Generalitat, fixar i aprovar els criteris d'actuació de l'Institut Valencià de la Joventut, aprovar l'encàrrec d'informes relatius a les polítiques de joventut sobre la realitat en la Comunitat Valenciana i efectuar el seguiment i avaluació dels programes d'actuació de l'Institut Valencià de la Joventut Generalitat Jove. Tot això ho deixarem passar, el govern anterior no ho convocava en aquest òrgan que s'encarregava de totes aquestes coses, mentre milers i milers de joves marxaven obligats per sobreviure i damunt tingueren l'osadia de dir-nos que havien de tindre espíritu aventurero. Poca vergonya tingueren aquests quan van dir allò. Poca vergonya i poca gràcia es feu als joves que tingueren que marxar en aquestes condicions i a les seues famílies. La llei, a més del Consell Rector de Joventut, que no el convocava, també preveia la creació de l'Observatori de la Joventut. Altra cosa que deixaven passar. Anaven passant els anys i anaven deixant-ho passar. I també deixaven passar el Pla Jove. Però, ai, amigos, van passar els anys i a plegar el 2014... I quan aplegà el 2014 les eleccions ja estaven a la volta de l'esquina, perquè en 2015 teníem eleccions. I què se feu en 2014 per part del govern que teníem? Un simulacre de participació. Això va ser el que se va fer, un simulacre de participació. I per què dic un simulacre de participació? Perquè una vegada es treballa el pla de joventut, el passar en per fi al Consell Rector de la Joventut, que se va convocar en aquell moment, els representants dels sectors juvenils, els interlocutors vàlids, van votar en contra i al govern li tingué igual, continuar i el tirar endavant. Per cert, que cal recordar que fou un pla de joventut que inflava els pressupostos, perquè, per exemple, podem trobar, el Consell de Joventut feu un informe, podem trobar com se destinaren 6 milions d'euros dins d'aquest pla per a pimes i grans empreses en projectes d'estalvi d'eficiència energètica i energies renovables. Jo no sé molt bé què té que veure això en polítiques de joventut. Sí que agraïs tot el que ens ha comentat i vostè pareix que sí que té clar que són les polítiques de joventut i els anteriors governants no els tenien. Passant un poc de tot això, una altra cosa de la que estem molt contents des del grup Compromís és per el nomenament de Jesús Martí, el nou secretari general de l'IBAG. Per fi tenim al capdavant
de l'IBAG a un professional de la joventut i de l'educació no formal. I estic com a educadora de carrer i educadora no formal, estic molt contenta de saber que per fi tindrem una xarxa d'educació no formal al País Valencià. Bé, i estic molt contenta i a més dic per fi tenim al capdavant un perfil professional en l'IBAG, perquè fins ara aquest càrrec per al que servia era per a alliberar a càrrecs de noves generacions que feien la seva tasca partidista en les seues hores de faena. I ara, bueno, doncs com dic, per fi tenim un càrrec professional. I per últim, m'agradaria destacar de la seva intervenció el tema de la territorialitat. És molt important acostar les polítiques de joventut als joves a les comarques. I vull que imagine que gràcies al caràcter municipalista del secretari autonòmic, que sabem que ve d'un ajuntament, del caràcter municipalista del secretari general de l'IBAG, sé que això no ho deixaran a banda i a més me pareix molt interessant la finestreta única vinculada als ajuntaments, la figura del coordinador comarcal i, per supost, me pareix molt bé no malgastar els recursos obrint oficines d'oficines joves per enxufar, entre altres coses, a membres de noves generacions com teníem en l'anterior legislatura. Perquè podíem passar-nos aquí llegint, pues no sé, perquè és molta casualitat pues que tinguem allí treballant a candidatos del PP en Villaplana, a regidores del PP d'Ademuz, a vocals de Ciutat Vella, a vocals suplents d'exposició, bueno, no sé, tenim aquí una sèrie de persones que tots sabem que se denuncien en la legislatura anterior, de persones que més del 50% de les persones contratades en aquestes oficines eren vinculades al partit que estava governant. I, bueno, dient això ja, ara el que crec que ens cal és tindre un IBAG fort, amb professionals i que destine cada euro de les seues polítiques de joventut a mirar firmament al futur, perquè com vostè ha dit, som present i haurem de ser futur en un moment donat, i que, per supost, donem molt d'èmfasi en el tema de l'emancipació dels joves i la seva formació. Moltes gràcies.